xiques, com esteu? Mireu, Aritz, que és el meu superajudant, i jo ens hem preparat per a contar-vos un conte. Un conte que ens agrada molt, des de que Aritz era ben xicotet i li el van regalar a ell, i ahir el vam conèixer. Mireu, és un conte que es diu La gran orquestra del bosc. A veure, és un conte que comença mentre és de nit. I de nit quin hi ha? Estrelles. Només estan les estrelles, eh? No. Està tot fosc, i les estrelles. Mireu. Diu, a la nit, quan tothom dorm, el silenci és l'amo i senyor del bosc. Només un mussol solitari de tant en tant sospira i fa Però amb la primera claror del dia, el tord canta, content, la seva melodia. El picot garcer gros comença a cloquejar amb passió i fa esnafar. Mireu, fan uns forats ben grans als troncs dels arbres. Les tórtores practiquen el seu dolç parrup i fan el cor, de tant en tant, s'aclarís sorollosament la gola i fa El pic-roig escalfa les seues petites cordes vocals i fa i el cucut, presumit, crida el seu nom, fa cucut, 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 cucut. Diu, així és com sona el bosc fins que arriba el primer raig de sol. Aleshores, el gall, amb la veu més forta de què és capaç, canta Quiquiliquí! Diu que si fa no fa, vol dir ei, atenció, que l'orquestra està a punt de començar. Mireu, per uns instants tot queda completament tranquil i es pot sentir el silenci. Però llavors, la gran orquestra del bosc esclata i tots comencen a cantar. Cucut, cucut, cuit, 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 Tots els pardalets s'han despertat i canten. Diu, ui, quina música més bonica per a començar el dia. Poquet a poquet es van despertant tots els animals del bosc. Podreu trobar raboses, podreu trobar teixons, cérvols, jabalís, conills, esquirals. Pardals. Diu, i conte contat. Aquest conte ja s'ha acabat.